Us ho vau passar bé? Sí, clar. Què és el que més us va agradar? Tot. La piscina. No hi ha límit. Tot ens va agradar. A mi em va agradar molt el campus, que després de les activitats podíem anar a la piscina. Pues a mi el que més em va agradar, claro, jugar a bàsquet i fer activitats amb nens que pues, a lo millor no coneixies. Doncs els entrenaments de bàsquet. Els entrenos. Fer moltes activitats, sobretot bàsquet, i estar per aquí jugant. Amb els entrenaments de bàsquet i la guerra d'aigua. Divertit. Estic